continguts en aquest espai de l'entrevista dies després que s'acaben aquests Wallspor Games Tortosa Terres de l'Ebre 2019. És hora de fer balanç i de les xifres que ens han deixat aquests jocs populars aquí al territori. Tenim amb nosaltres a Roger Pedret, director d'aquests Wallspor Games. Ara és hora de fer balanç i quin podem dir és el titular després d'aquesta setmana de jocs populars? Moltes gràcies. El titular podem dir que ha sigut un gran èxit, una gran participació d'esportistes internacionals i també una gran afluència de tortosins, tortosines i també dels ebrencs a veure tant la inauguració dels jocs com també la cloenda, i crec que això ha de ser un gran èxit d'aquests Wallspor Games. Dos anys de preparació, de molta feina detrás, que no es veu normalment d'aquesta coordinació del que suposa. Ara parlarem de xifres, que tot va començar amb aquesta cerimònia inaugural. Com han estat aquests dos anys de preparació? Fem un breu resum, no?, per acollir quasi 3.200 esportistes aquí al territori. Correcte, dos anys de preparació per a tenir una setmana d'esportistes, aquests 3.000 i escaig esportistes que han vingut a Tortosa Terres de l'Ebre. Han sigut dos anys, primer que res, de veure quin volum era el real, el que podem assumir, començar a contactar amb hotels, amb transports, amb restauració, per veure de coordinar tots aquests punts. I al final hem trobat ja aquests últims 6 mesos ja amb números definitius, amb dades exactes de participants, arribades, i ja coordinar tots aquests calendaris i dies de competició. Al final ens vam donar compte realment del volum que podem tenir com vam fer la inauguració. Ficar tanta gent a l'estadi municipal Josep Otero et dona realment quina percepció pot tenir els jocs, i que fins que no es fiquis allà no te'n dones compte realment de quanta gent és tota junta. Va poder, entenc, veure fa dos anys com es va organitzar a l'altra ciutat, que si no recordo malament va ser Riga. Riga, correcte. Era el que espereu, un cop passat, era el que esperàveu? No sé si a nivell d'organització us veieu preparats, com vau viure sobretot ja in situ al moment, perquè és temps de preparació, però després durant tota aquesta setmana s'han anat generant, bueno, algun problemilla que sempre pot passar, però una miqueta com ho heu viscut a l'hora de realment durant aquests dies que s'han anat vivint els jocs? Tu pots preparar durant dos anys molt el projecte, però fins que no estàs aquí el dia aquella setmana no veus petits defectes que puguis trobar d'organització, no? Al final tots aquests petits problemes que hem pogut trobar s'han resolt ràpidament, tenint-ho preparat per a poder ser capaços de reaccionar al minut i solucionar-ho, i així ho hem fet. El primer dia d'arrencar de competicions vam tenir alguns temes que s'havien d'ultimar. El nostre equip de feina, que serem 12 persones al capdavant dels Wallspor Games, vam reaccionar molt ràpidament i a partir d'aquí creiem que tot ha anat molt rotllat, molt bé. Sí, perquè sí que és cert que Tortosa era la principal seu que acollia moltes de les competicions. Hi havia altres seus que estaven a l'Ampolla, Deltebre, a diferents llocs. Entenem que potser se van haver d'incrementar aquests horaris d'autobusos, aquest tema de transport per agilitzar potser una miqueta més... Correcte, ens vam trobar que vam tenir una afluència massiva a primeres hores del matí, que no teníem contemplada tampoc en un principi, i que al final vam fer una reunió d'urgència a la tarda per coordinar-nos i poder reforçar aquestes línies regulars pel matí perquè la gent pugui sortir pronta i pugui arribar a primera hora de competició sense cap tipus de problema. I el balanç, estem parlant del balanç de l'organització, però també balanç i satisfacció dels esportistes, de la gent que ha vingut. Comentàvem que hi ha delegacions que estan fent arribar missatges d'agraïment. Com està sent aquest post-Wallspor Games? Bueno, molt contents de poder rebre missatges a través de WhatsApp, a través de correu, de les delegacions que ara estan ja a casa seva, han pogut descansar i han pogut valorar realment aquests Wallspor Games. Ens envien missatges d'agraïment, de felicitació, que ha sigut uns Wallspor Games espectaculars, també d'afluència massiva de públic que venga a veure competicions, inauguració i la clausura, i de fet ens comenten que la il·lusió és poder tornar a Terres de l'Ebre per conèixer ja més tranquil·lament el territori. Sí, de fet és un altre dels objectius d'aquests jocs populars, que més enllà d'aquest esport amateur, de tota la gent que hi ve dels diferents llocs, que després entrarem més en detall en aquests esports que hem pogut veure aquests dies, és un dels objectius, no?, treure, fer difusió, fer turisme i establir aquesta relació entre esport i visitar la ciutat en la que s'estan disputant. Com deies, són uns mundials esportius, clarament, però al final també hi ha una vessant cultural turística molt important. Hem tingut l'oportunitat de fer un aparador de 3.000 persones a mostrar que són Terres de l'Ebre i Tortosa, i creiem que ho hem mostrat de la millor manera que hem pogut i la millor manera que hem sabut també. La gent ha quedat molt contenta, jo segueixo Instagram, segueixo Twitter de la gent que ha vingut aquí i veus fotos i imatges que dius, val molt la pena. Estem veient ara precisament imatges prèvies en aquesta cerimònia inaugural. Des del primer moment totes les delegacions que he vist estan bastant molt abocades. No viuen aquests jocs, però en ells suposen tothom una fita, perquè sí que és cert que entre tots aquests esports que s'hi disputen, alguns són aquests més oficials, més coneguts, però n'hi ha d'altres que aquests realment són els seus mundials, els seus jocs, i potser no és aquest esperit que hi tenen.
Sí, correcte, imatges que de fet encara no he pogut ni veure, no he tingut temps d'analitzar-les ni res. Això són les Olimpiades, són els Mundials i la gent aquí ho viu com si fossin realment les Olimpiades, són Olimpiades amateurs. Ja vau veure la desfilada d'inauguració, la gent estava molt contenta, molt ambientada, i jo crec que la part més emotiva d'aquesta cerimònia va ser quan en l'entrada de les delegacions i sobretot poder veure Catalunya poder participar d'uns Jocs Mundials. I estàvem parlant d'aquests 3.000 esportistes, però que venen de desenes de països del món, d'aquest una trentena de països, no? De tots aquests països que formen part del CSIC, que és aquest comitè que ho engloba. No? Una miqueta podem parlar d'aquest esperit del CSIC, sobretot quin és l'objectiu, sobretot del qual va néixer, no? D'aquest esport popular obrer d'Europa. Va néixer com uns mundials d'esport de treballadors i ha anat evolucionant a poc, amb el que seria el tema d'esport amateur. I el que dèiem abans, ells volen fer uns mundials i fan uns mundials competitius a l'hora d'esportiu, però volen que hi hagi una interrelació cultural i també de països. Al final el que volen és que veiem aquestes imatges com les d'avui de la desfilada d'inauguració dels Jocs i també la clausura, on veies que hi havia una relació de totes les delegacions intercanviant-se samarretes, intercanviant-se les gorres, intercanviant-se banderes, i al final jo crec que el més bonic d'aquests Jocs és això. I sí que és cert que també se n'ha parlat i molt en els diferents seus que hem visitat, diferents instal·lacions, també remarca molt el paper capdalt que han tingut en aquest cas els voluntaris, que han estat més de 400 voluntaris en totes aquestes seus, no només a les seus i a les instal·lacions esportives, sinó que han fet papers de transport, d'estar als allotjaments, una miqueta com s'ha vist tot aquest paper dels voluntaris des de les dos vessants, no? Organització, esportistes i demés. Els voluntaris han sigut la clau d'aquests Jocs. Els voluntaris eren el contacte directe nostre amb les delegacions, estaven cada dia amb ells, tant als hotels com als transports, com a les instal·lacions esportives, i al final ens estàvem molt agraïts, han fet una feinada increïble. Era gent que fèiem voluntaris per primer cop, per tant era gent que no tenia una experiència molt gran amb aquests diners, però que han passat la prova superada. Tenim molts contactes amb voluntaris, estan molt contents de conèixer altres països i altres delegacions, i hem fet un contacte molt amigable, i inclús sé que hi ha voluntaris que se n'anien a Àustria i a Dinamarca a visitar en aquestes amistats que han fet noves d'esportistes. És a dir, es copsa, no? No m'agrada més aquest paper que es comparteixen esport, relacions socials, relacions humanes, perquè també és un dels punts, no?, que es remarcava just abans de començar aquests Sports Games, que és molt important establir aquestes relacions entre països. Correcte, veure tuits i Instagrams de voluntaris fent-se fotos amb esportistes i que d'aquí vol sortir una amistat després de visita cultural, no només a Tortosa, sinó ja anar a l'altre país, jo crec que és magnífic. I ja et dic, la figura de voluntariat ha sigut clau per a aquests Jocs. Esperem que puguem organitzar altres coses i poder comptar amb aquest gran bossa de voluntaris, perquè ha pogut molt la pena i estem molt contents. Parlem, bueno, hem parlat ara comentàvem xarxes socials, ha tingut molta rellevància, però també hem vist a les xarxes socials que potser s'hagués volgut que hi hagués més repercussió a nivell de mitjans nacionals, que se'n parles més, perquè han sigut uns esports amateurs, no són aquests federats, però sí que és cert que hagués hagut de tindre més visibilitat per tot el que ha repercutit, no, aquí al territori. És una llàstima que les televisions nacionals de Catalunya no hagin fet un seguiment d'aquests Jocs. Tenen aquí 32 països, 3.169 persones participant d'uns Jocs amateurs, però al final uns Jocs Mundials, i on Catalunya formava part d'aquestes delegacions com a país, com a participant principal. És una llàstima que no s'han tingut una repercussió nacional, i des d'aquí, bueno, sentim molt que no hagin fet aquest seguiment, però bueno, crec que hem fet la repercussió a través de xarxes socials, a nivell també mundial, a través dels esportistes, i estem molt contents també. Sí, perquè també estem parlant de, bueno, 32 països, 3.000 esportistes, que estem repetint molt les xifres, però ja se'n sap, ja una mica s'està fent aquesta estimació de, més enllà de tots aquests esportistes, hi havia molts acompanyants, també delegacions estrangeres que venien, periodistes, staff, no sé si se'n saben ja les xifres, s'han acabat de comptabilitzar, sobretot també en aquest informe o estudi que s'ha encarregat a la Universitat Rovira i Virgili sobre el que repercutirà en aquests Jocs. Correcte, estan treballant encara amb aquestes dades finals, no hem tingut encara la capacitat de treure-les en dos dies, però certament hem vist molt de moviment de públic general ja propi de les delegacions, que no teníem contemplat als nostres registres d'inscripció, que sabem que estan allotjaments de Terres de l'Ebre, encara rurals, estaven allotjats, i que també formen part d'aquests Jocs, perquè encara que no estiguin registrats a la nostra plataforma d'inscripció,
però que al final també deixen un impacte econòmic a la ciutat i a les Terres de l'Ebre. Sí, perquè sí que és cert que un cop es van emplenar tots els allotjaments Terres de l'Ebre es va tindre també que anar, no, ja de cara a Salou per poder acollir tant esportistes com a visitants. No? Una xifra que encara, si se'n recull, això pot ser encara molt més gran, podem parlar de potser 6.000 persones, no sé si més o menys. Ja, correcte, nosaltres ja et dic, controlem que són el tema d'esportistes i staff tècnic de cada delegació. A partir d'aquí no sabem quin volum tenim d'acompanyants. Sí que és cert que hem tingut contactes d'alguns hotels, d'alguns restaurants que ens deien que tenien acompanyants aquí, que ens informaven, però jo potser estem parlant de sí, 1.000, 2.000 persones més acompanyants que no teníem al nostre control. I ja a nivell empresarial, a nivell de repercussió de les diferents ciutats i els que han sigut seus, no? Una miqueta han tingut aquest input de comerç o restauració que us hagin pogut dir com ho han vist? Hem rebut també whatsapps de restauració, d'allotjaments hotelers i també inclús de comerços, contents, molt contents. La setmana de juliol acostuma a ser potser més fluixa en quant a turisme i és cert que hem rebut, han fet una miqueta més de venda, han fet una miqueta més de gasto. Tot això que ha caigut de nou, estem molt contents perquè al final és el que volíem. També repercussió mundial en quant a esport, repercussió de turística de Terres de l'Ebre, però també que la gent d'aquí de comerç local també es pugui sortir beneficiat. Doncs Roger Pedret, coordinador, director d'aquests World Sport Games, aquí al territori, moltíssimes gràcies per apropar-nos el que han sigut aquests jocs. Seguirem de prop bé què ens diu aquest informe de repercussió econòmica al territori. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.